del campió de la competició, l'Alep Or. Els de Xavi Pasqual, encara sense Navarro, però sí amb Saruna Jassikevicius, obren el torneig avui a les 7 de la tarda. Aquesta és la primera semifinal. La segona la disputaran el Joventut i el Manresa. El millor després d'una derrota és tornar a competir el més aviat possible. El Barça Rigal té aquesta oportunitat. La Supercopa ja és passat i ara ja hi ha un altre títol en joc. La Lliga Catalana és un altre trofeu que els de Pasqual volen reeditar. Seria el quart cop consecutiu. Sí, tenim que levantar el cap i, bueno, en 2 dies comença un altre torneig que tenim que guanyar sí o sí. L'equip encara en fase de formació s'enfronta a un rival de menor entitat. El Força Lleida torna a l'escena dels més grans. Com a campió de la Lliga Catalana de l'Alep Or, després de guanyar el filial blaugrana, els del Segrià seran una bona pedra de toc per veure l'evolució del Barça Rigal, que també va extreure conclusions positives de la derrota contra el Madrid. La capacitat de reacció d'un equip nou que s'enfronta en el primer dia gran d'aquesta temporada i que es col·loca forces punts per sota i que és capaç de capgirar el marcador i posar-se empatat. Crec que això és bastant destacable amb un equip nou i crec que és una bona cosa per quedar-nos amb ella. Una de les lectures més encoratjadores és el joc interior. Nathan Jauhey s'entén molt bé amb Marcelinho Huertas i això promet espectacle. La Lliga Catalana es disputa a Badalona, però el Palau Blaugrana ja es prepara per aixecar el taló diumenge en el primer partit de la Lliga Endesa. Ja està a punt de començar. El Barça Rigal debutarà a casa contra el Valladolid. L'afició ha de fer costat l'equip. Si més no, la previsió a aquestes alçades és encoratjadora, perquè en una hora s'han exhaurit els abonaments que s'havien posat a la venda a través del lloc web del club. El desig és poder comptar amb l'afició en una nova temporada que serà molt exigent, però que també promet grans emocions. I en handbol, l'equip viatja ja demà a Suïssa per enfrontar-se dijous al KDT. Serà la primera jornada de la Lliga de Campions. Torna també la màxima competició europea d'handbol. La plantilla afronta la competició amb una motivació especial després de caure l'any passat a quarts de final i quedar-se a les portes de la final a 4. La Lliga de Campions és més que mai el plat fort del Barça Interesport aquesta temporada. La competició suma un atractiu amb equips més reforçats que mai. La verdad que es diferente. Al final la Liga ya nos conocemos todos, conoces los jugadores, conoces todos los equipos y bueno, la Champions pues es quizás un nivel más, un escalón más y bueno, siempre cualquiera te puede dar una sorpresa. Sí que da más respeto y es una competición que todo el mundo quiere llegar a lo más alto. L'equip blaugrana, a més, va quedar a la porta de l'última final a 4 en caure a quarts de final davant el Copenhagen i afronta la competició europea amb una motivació especial. La veritat és que tenim ja ganes de començar la Champions, no? Jo crec que és el gran objectiu de cada any i l'any passat ens vam quedar fora de la Final Four després de 2 anys estant-hi i el que tenim ganes és de tornar a entrar en aquesta Final Four i començar una mica amb aquest grup que serà difícil però evidentment amb tota la il·lusió del món, no? Els blaugranes repeteixen aquesta temporada rivals recents com el KDT Schaffhausen, amb qui s'estrenen dijous, el Croacia Zagreb o el PIK Szeged, però s'enfronten amb 2 equips inèdits fins ara, però amb un fort vincle sentimental que els farà més atractius. D'una banda, el Fuixo Berlín, de l'ex-blaugrana Iker Romero, que visitarà el Palau la setmana que ve, i de l'altra, el Dinamo de Minsk, equip on juga el germà de Sergei Rutenka. El president Sandro Rossell encapçala una delegació del club que és a Nova York aquests dies per dur a terme una sèrie de reunions i trobades amb representants d'algunes de les entitats que treballen conjuntament amb la Fundació del Barça en l'execució de diversos projectes socials. El primer acte del dia ha estat una reunió privada amb Luis Alberto Moreno, és el president del Banc Interamericà de Desenvolupament, i també està prevista a aquesta hora una visita a la penya barcelonista de Nova York. Demà, la comitiva blaugrana es reunirà amb el director executiu de l'UNICEF i amb Bill Gates, fundador de la Bill and Melinda Gates Foundation, organització que col·labora amb el Barça en diverses causes socials. I la primera activitat de la segona edició de la campanya Som el que mengem s'ha fet en el marc de les festes de la Mercè que acabaven ahir. La segona temporada d'aquesta iniciativa de la Fundació ha arrencat amb tallers per fomentar els hàbits saludables adreçats als més petits. Activitats que es van organitzar al passeig Lluís Companys.
La campanya del Futbol Club Barcelona Som el que mengem ha portat els seus tallers d'alimentació saludables a les festes de la Mercè. Aquestes activitats han tingut lloc al passeig Lluís Companys, just davant del Parc de la Ciutadella, i han estat dirigides a nens entre 14 i 11 anys des de les 9 del matí fins a les 7 de la tarda. L'objectiu d'aquests tallers ha estat introduir a infants i joves en els hàbits d'una alimentació saludable a través d'activitats lúdico-informatives repartides en 3 principals tallers. Aquests són els meus colors per nens entre 4 i 7 anys ensenyava la importància de menjar fruita variada. Menja com un campió per nens entre 7 i 10 anys l'obligació de consumir productes variats a l'esmorzar, tot i ensant pilotes a les boques d'Estuns, Piqué i Puyol, i l'energia per marcar per joves entre 10 i 14 anys la recomanació de menjar els millors aliments després d'haver fet exercici. Durant tota la temporada, Som el que mengem replicarà aquestes activitats a diverses localitats catalanes impulsades per la Fundació del Futbol Club Barcelona, la Fundació Alícia, la Fundació Xi, la World Health Federation, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i l'Obra Social La Caixa. Hem pogut parlar amb col·laboradors d'aquestes activitats, pares i fills, i tots han coincidit en que aquestes activitats han donat molts bons resultats. Ha sigut molt positiu tant pels nens com pels pares, perquè són tallers molt ràpids, però es donen conceptes molt bàsics. Intentem que encara que s'emportin un concepte, que s'ha de menjar fruita, que s'ha de menjar una mica de tot, perquè cada grup d'aliment ens aporta una cosa diferent. Promouen una alimentació sana pels nens i els ensenyen que s'ha de menjar de tot, fruita sobretot, que a vegades costa molt de que ho facin, i és una activitat saludable i maca. Unes pilotes i he fet una activitat. Dibuixar, també he menjat meló. I he menjat moltes coses. Doncs èxit de la primera activitat d'aquesta campanya de la Fundació Som el que mengem. Amb això, amb aquesta informació, posarem el punt final al Barça Notícies migdia d'avui, però recordem que a partir de 7:45 teniu una cita amb l'Adina Barça i el Xavi Rocamora i tota l'última hora del primer equip. Nosaltres marxem. Moltes gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una molt bona tarda. Lo recuerdo enfundado en su camiseta del Barça. Afición, premonición o, como ocurre la mayoría de las veces, sueños de Cenicienta. La centrada a la desesperada. Arriba Pedro, la remata! Gol! Gol!